com que ja t'hem fet moltes preguntes als periodistes, nosaltres vam demanar preguntes de la gent. Molt bé. Us hem fet un recull de preguntes de la gent, les hem filtrat, però és gent real, que ens han enviat per WhatsApp. Sí, perfecte. Llavors, jo et llegeixo a l'Instagram o al Twitter i tu em vas responent. Mira, començo amb aquesta que em sembla. Biel Fortuny, quin és el model de club que tens al cap a 10 anys vista? Jo crec sincerament que dependrà molt a nivell esportiu com anirem, perquè nosaltres sempre hem tingut la mentalitat de que tota la inversió la volem al terreny de joc i intentar mantenir una estructura petita com a club. Sí que és cert que si sona la campana i un any podem pujar a primera divisió, la categoria ens farà forçar a canviar el nostre model, a tenir una estructura més gran i a partir d'allà adaptar-nos. A nivell d'estil de joc jo crec que el tenim molt definit i és el primer dia. L'Andorra a nivell nacional crec que es destaca i ho diuen tots els contrincants contra els que juguem, que juguem d'una manera molt diferent i que sempre ens ha funcionat, a vegades més, altres menys, és evident, però ja la manera que tenim de fitxar, d'anar a buscar talent, ja busquem gent molt específica perquè pugui jugar la manera que a nosaltres ens agrada jugar. I definir el nostre model de joc crec que també és un element molt important de cara a quin model de club volem. Però per tant segueix sent una idea de tenir una estructura petita, un club amb els que sou, que hi ha gent, però en comparativa amb altres clubs petits, un estadi que és relativament petit, no sé si es planteja en algun moment de dir, hòstia, l'objectiu, on necessitem en algun moment omplir-ho amb 10.000 persones, un estadi, perquè és que si no, no dona. No, nosaltres el que volem és anar creixent a nivell social, crec que ho estem aconseguint. Sí que és veritat que potser ha sigut d'una manera més lenta de la que esperàvem, però també és cert que ara fa un any i mig o dos sento que a nivell social hem crescut molt. Que vas pel carrer i la gent està trempada amb l'equip, la gent et felicita i et diu que juguem de puta mare i que a veure si pugem. És cert que a l'estadi ens agradaria tenir més gent, però també entenem perfectament el context del país, és a dir, és un país en el qual fa fred, neva, pluja, tenim un estadi que hi ha dues graderies que no estan cobertes, la de gol i la lateral, i quan no és còmode anar a l'estadi, quan passes fred, el més normal és que la gent es quedi a casa. Aquestes són coses que hem de millorar, que hem d'intentar anar millorant a poc, que és un procés, que això no es fa de la nit al dia i que, per exemple, aquest cas específic amb la federació és una cosa que estem tractant, és el seu estadi, tenen la capacitat de fer-ho gràcies a tot el que és el pla hat-trick de la UEFA, etc. Cobrir l'estadi? Bueno, no l'estadi sencer, però cobrir almenys les graderies, la lateral i la de gol. Abans que fer una altra graderia al gol on no hi ha res. Crec que les prioritats haurien de ser aquestes. Doncs tot això s'està treballant perquè al final el que volem és que l'experiència sigui el més còmode possible pel seguidor, perquè sabem que la voluntat que tenen és de venir i de disfrutar. Una altra cosa és que, clar, si vens i està plovent i no estàs a gust, doncs el més normal és que la gent es quedi a casa. Però l'estadi actual per primera serviria? Jo crec que sí, creiem que sí. No hem fet la consulta a la Lliga encara perquè tampoc creiem que l'hem de fer. Crec que hem d'entendre què som com a club encara i no som uns dels que optem a pujar a primera. Però l'Eibar, quan va pujar, crec que tenia 6.000 persones a l'estadi. Nosaltres a l'estadi de la federació mateix té 5.000 i pico. És a dir, crec que ens podríem quedar aquí i a partir d'allà anar creixent depenent de la demanda que tinguem, de les necessitats que tinguem. Una de les preguntes que tinc, @ClaraEsteve, recuperareu el projecte d'estadi propi, per tant, entenc que això, de moment, aquesta carpeta queda un calaix? De moment no, perquè quan vam començar amb aquest projecte l'estadi de la federació no existia. Ara existeix i crec que ens hem de recolzar en això i de beneficiar de la possibilitat de que aquest estadi ara mateix al país hi és. Sí que és cert que d'aquí uns anys, perquè jo estic convençut que a l'herba hi haurà un moment que la tecnologia permetrà que els camps siguin d'herba artificial i serà tan semblant a l'herba natural que la Lliga, la Federació permetrà això, allà segur, de ben segur que ens ho plantejarem, perquè d'aquesta manera el podràs fins i tot fer indoor o el podràs cobrir, podràs fer altres events, pots crear una experiència d'estadi totalment diferent a el que hi ha a primera i segona divisió, llavors
més endavant crec que ens ho podem plantejar, però ara mateix estem molt bé on estem. Un tema que jo crec que és interessant, i parlaves ara de la part social, @PauSalvador, diu, et sents a Andorra una mica després de tants anys? Em sento com a casa. Ho he dit abans amb un altre company teu, a Andorra sento que, primer de tot, l'idioma oficial és el català, i per mi això és molt i molt important. Arribar aquí i sentir que la gent parla català, que és molt propera, em sento molt bé. Segona, ara he comprat un pis, estic cada vegada més aquí, dedico més temps, hores, dies i no sé, sento que l'Andorra, quan vam arribar a lo que és ara mateix el país, ha canviat moltíssim, és evident, ha crescut, té un potencial enorme, i una de les obligacions que nosaltres tenim com a club, perquè portem el nom del país al club i perquè crec que l'esport fa molt en aquest sentit, és canviar una mica la imatge que té la gent a Espanya de lo que és Andorra. Segueix havent-hi aquesta imatge de que la gent només hi va per un tema impositiu, que la gent, que Andorra, conec molta gent que ve a Andorra i diu, hòstia, això és collonut. I crec que hem de transmetre això, i el club, no només el futbol, també el bàsquet, que òbviament competeix a categories nacionals, tenim l'obligació de que la gent, quan vingui, perquè òbviament els clubs venen i venen els aficionats i veuen el que és el país, doncs obligar-nos a transmetre el que de veritat és això, que sento que és un país collonut. T'ho dic en algun moment, que havíem parlat amb ells, és que tinc la sensació que fem el que fem, mai serem d'aquí. I tinc la sensació ara que això ha canviat. Potser perquè el projecte, sempre quan guanyes, la gent se suma més i tothom s'ho fa més propi, però no sé si també tens la sensació que això, en certs estaments, també està canviant, que hi ha un moment de canvi i que t'entenen més, també. Sí, al nivell esportiu, o sigui, els resultats sempre ajuden, és cert, perquè la gent vol sentir-se guanyadora i vol formar part de projectes en els quals se sent que ets important i que les coses funcionen. Però sí que és veritat que també a nivell d'institucions crec que les relacions han millorat moltíssim i que així com hi va haver certes tensions fa un temps, perquè nosaltres veiem que potser no se'ns valorava com crèiem, també nosaltres, per també assumir la nostra part de culpa, potser vam arribar aquí i els primers anys ens va costar també entendre una mica la cultura i la tradició més andorrana. Crec que tot això ha canviat, crec que ara mateix la relació tant amb el govern, gràcies també a la ministra que ha fet un treball impecable, la relació que tenim amb la Federació Andorrana, la relació que tenim amb els altres clubs i entitats esportives del país, són molt bones, ens sentim un mes, és evident que sempre treballarem per intentar convèncer a les institucions de que com més ens ajudin, més possibilitats tenim de competir bé i de pujar, de tenir l'objectiu d'intentar algun dia pujar a primera divisió, que de veritat crec que ningú en aquest país sap ni pot valorar el que seria que el Futbol Club Andorra pugés a primera divisió i que clubs com el Barça, el Madrid, l'Atlètic Madrid pugessin a jugar aquí a Andorra. Crec que no tenim la capacitat per poder-ho valorar, però en això estem. Nosaltres som uns obsessius, som molt ambiciosos i amb les ajudes que tinguem, que esperem que siguin les més grans possibles, doncs intentarem anar a la guerra i a tenir aquest objectiu. Martina Comas, està preparat el país per tenir un equip a primera divisió? A nivell d'infraestructura, perdó, però em plantejo, ve un Barça, ve un Madrid, 3.000 persones de cop creuen la frontera el mateix dia. És factible o...? No n'entenc tant com per dir-te una resposta tan tècnica. Però a nivell del feeling que teniu... Jo crec que la sensació és una mica com la del club. Quan m'has preguntat, crec que abans, el club, quin model de club vols, o forçadament t'adaptaràs. El club s'adaptarà, si això passés, que òbviament ara mateix estem parlant d'alguna molt, molt complicat, però el club s'adaptaria i crec que el país s'acabaria adaptant. Òbviament, a l'inici crec que hi haurien dificultats, però s'anirien solventant. Aquí el més important és que hi hagi la voluntat, i crec que la voluntat hi és. Canvio de tema. Júlia Surroca, et trauràs el títol d'entrenador o seguirà Carles Manso? No, Carles Manso està fent un treball excepcional, no només el Carles, sinó tot l'estaf que hi ha darrere, amb l'Aitor, el Franco, el Dani. Jo el títol d'entrenador no tinc cap voluntat de treure mal. A mi m'agrada el Futbol Club Andorra ajudar amb qualsevol rol i amb qualsevol faceta que sigui.
i està molt a prop de l'equip i també doncs, de l'staff, del Jaume. El títol d'entrenador no és una que em tregui el son. No hi ha hagut cap revolució del sector dels entrenadors, perquè quan vas començar a fer-ho hi havia qui deia que hi hauria una revolució. Ah, sí? No, està tot bé. Està tot bé, tot tranquil. No t'ha trucat Mourinho, ara que ens truca. Tot bé, vale. No t'ho dic per si demà. Josep Tuà, que és el pare del becari, teniu alguna aposta amb els exjugadors del Barça per aviam qui puja abans a primera? No, ni molt menys. Nosaltres doncs, en el seu moment vam valorar comprar el Futbol Club Andorra perquè creiem que tenia un potencial enorme i volíem tenir un club en el qual doncs, poder-lo pujar des d'unes categories inferiors i estem molt, molt orgullosos del treball que s'ha fet durant aquests 7 anys i mig. Ara veig que també hi ha altres com el Jordi o el Leo que han optat doncs, per comprar l'Hospi i el Cornellà. Els desitjo el millor, crec que amb l'experiència que tenen doncs, estic convençut que faran les coses molt bé i que dos clubs, dues entitats catalanes com són l'Hospi i el Cornellà doncs, que estiguin allà dalt, crec que doncs, són molt bones notícies. Diego Armand, el club necessita un filial. El Nàstic de Manresa és l'opció? El Nàstic crec que és una base molt i molt bona, amb molta tradició en el futbol català. Sí que és cert que necessitem un filial que ens doni l'oportunitat de que els juvenils no tinguin de fer un salt tan gran per arribar al primer equip i que es puguin curtir en el filial i que puguin agafar experiència en categories com segona ref o tercera ref. En això estem treballant en això. Estem valorant diferents opcions i el Nàstic per nosaltres òbviament segueix sent una prioritat en la qual doncs, surt molt talent d'allà. El Bomba és un exemple, o l'Ivan l'any passat, és a dir, si podem nodrir el primer equip amb jugadors del juvenil, si a més tenim la sort doncs, de tenir un filial, crec que això ens pot ajudar moltíssim. El 0/Ike diu, si el projecte va a més, tens pensat incorporar nous socis del teu entorn? Jo sempre estic obert a que si ve gent i ve amb ganes de sumar i amb ganes de comprometre's com nosaltres ho fem, endavant sigui. A partir d'aquí no tenim cap necessitat, és a dir, crec que els que som ens hi estem deixant la vida i a més ens ho estem passant molt bé perquè el més important de tot és el viatge, així que si s'obre l'oportunitat jo encantadíssim. Ho pregunto perquè em pica la curiositat en el sentit quan algú compra un club. Jo sé que tu, el Leo, el Jordi, no teniu necessitat de fer negoci perquè la vida és... Però com es guanya diners amb un club de futbol? És a dir... És trist, però l'única manera és venent-lo. És en el moment de la venda. Perquè anualment és molt complicat, anualment perds calés. O sigui, bueno, no, jo no li dic perdre, és invertir. Vas invertint cada any per intentar doncs, que el club sigui més gran i amb opcions i amb objectius més importants, però està muntat d'una manera que com que no hi ha unes normes estrictes de fair play i que al final tots els diners que vas ingressant, doncs, si vols ser competitiu, els vas invertint en salaris i en infraestructura, doncs no dona perquè cada any guanyis diners. Pots vendre jugadors, però si tu de veritat vols competir, per exemple, aquest any estem convençuts que a l'acabar la temporada doncs, hi haurà molt interès en certs jugadors per intentar doncs, que ens els fitxin. No tenim cap intenció en vendre, no tenim cap necessitat. El que volem és mantenir la base de jugadors que ja molts venen de primera ref de l'any passat, perquè hi hagi continuïtat, perquè es coneixen entre ells, hi ha molt bona relació al vestidor i per què no l'any que ve doncs, tenir un equip competitiu per pujar a primera. Ho dic perquè això s'ha d'equilibrar en un país també on trobar patrocini és difícil perquè hi ha poques empreses, les que hi ha tampoc són les més grans o a part de les entitats financeres, però que en pots tocar una, tampoc poden haver-hi molt de tíqueting. Clar, o vens jugadors o fas aportacions, per tant al final entenc que això s'ha de compensar. Alguna sortida veurem pensant des d'un punt de vista econòmic? No, des d'un punt de vista econòmic segur que no. Òbviament som un club en el qual tampoc volem forçar els jugadors a quedar-se si pel que sigui tenen altres interessos. Esperem que no sigui així, però sempre et pots endur alguna sorpresa. Llavors, per interès econòmic ja et dic jo que no, volem mantenir-los a tots. I després és cert que a nivell d'ingressos doncs, pels condicionants, pel context que tenim a Andorra, doncs hi ha coses, així com a nivell de sponsors no està malament comparat amb altres equips, perquè també, òbviament, amb les ajudes del govern, etc., doncs, estarem, diria, entre mitja taula dels que rep ingressos a nivell de sponsors.
tema del ticketing doncs, sí que ens penalitza, perquè som un país de menys de 100.000 habitants en el qual doncs, potencialment doncs, no podrem tenir mai un estadi de 20.000 persones o 25.000 persones com tenen molts equips de la categoria, com pot ser l'Sporting, com pot ser el Granada, el Córdoba, etc. Deixem que vagi a lo fàcil, farem playoff. És que això... Tenim quant tenim ara? Un 3%. 3,67, sí. 3,67 per ser exactes. Vull dir, ja sé que és molt difícil, però ho parlàvem l'altre dia, així com quan vam perdre, o quan no vam guanyar en 10 jornades, dèiem, l'argument al que t'agafes per tornar a guanyar és l'Andorra del principi de temporada, jo ara no tinc cap argument futbolístic per defensar que no guanyarem els que et venen per davant. És a dir, em costa molt intentar trobar un argument, perquè dius, és que no teníem a Sergio Molina, però és que vam anar no sé on i vam fotre 4. És que no sé... Ara ho estàs recuperant tot. Et falta gol i ara Marc Cardona es posa a marcar. Clar, és que... Futbol és molt capritxós i cada partit és un món i per molt que sobre el paper doncs, siguis favorit o que estiguis amb molt bona dinàmica, tothom pot guanyar a tothom i pots perdre contra tots. I queden 5 partits i les matemàtiques et diuen que has de guanyar els 5 partits i potser fins i tot guanyar els 5 partits no et dona. O sigui, per això les possibilitats que tenim són molt i molt petites. Llavors, de veritat que crec que l'expectativa fa molt mal i si ara ens fiquem a parlar de playoff acabarem amb un regust de boca que semblarà que la temporada no ha sigut del tot bona. Crec que la temporada és un èxit rotund, que passi el que passi, benvingut sigui, que anem partit a partit, que ara el divendres juguem a casa contra l'Albacete i esperem que la gent, doncs, esperem que faci bon temps, tot i que diuen que potser torna a ploure, i que la gent pugui venir, que pugui disfrutar, que hi hagi aquesta connexió dels aficionats amb l'equip i que podem tornar a guanyar i si guanyem, llavors, doncs, una altra setmana i així, i mantindre'ns vius, almenys matemàticament vius fins al màxim que puguem. L'any que ve estaràs fent aquesta figura d'entrenador propietari o ho deixem aquí? No ho sé. Crec que les coses quan van bé és millor no tocar-les, crec que l'estaf està fent un treball increïble i la lògica et diu que quan les coses van bé hem de mantenir-les com són, però ara no volem cap distracció mentre estiguem vius per poder competir pel playoff. És millor no tocar aquests temes i esperar que s'acabi la temporada i a partir d'allà doncs, prendrem les decisions que facin falta. Les dues últimes. L'últim missatge que t'has creuat amb el cap de govern? No sé, si vols tu, disculpa, fa temps que no en parlo. El cap de govern o la ministra, no sé amb qui parles més. O el secretari d'Estat. Doncs mira, del juliol del 25 amb el cap de govern i amb la ministra, doncs no sé, però bueno, que la relació és molt bona, que així com hi va haver certa tensió en algun moment, ara mateix la relació és molt i molt bona. Si poguessis demanar una cosa per la temporada vinent, què demanaries? No sé si mantenir l'esquelet de l'equip o omplir amb 6.000 persones l'estadi, què preferiries? És que jo crec que omplir l'estadi va lligat a... O sigui, tu no pots pretendre que la gent vingui si tu no els hi dones. Això és una relació en la qual tu has de donar, tu has de demostrar cada setmana que val la pena que la gent dediqui 2 hores de la seva vida en cap de setmana i que a més dediqui els seus calés per comprar l'entrada per venir. I has de fer que la gent trempi, que s'ho passi bé, que disfruti, que vagi i vingui amb la canalla. I crec que a poc això és un procés que la gent doncs, està veient que ve i, hosti, i guanyem 6-2 al líder i torna a venir i tornem a guanyar. Doncs, quan instaures aquesta cultura i aquesta manera de jugar, jo estic convençut que això acabarà arribant, que no passarà del nit al dia, però que hi haurà un dia que complirem l'estadi. I òbviament també doncs, si poguéssim mantenir la mateixa base, doncs això també ajudaria que aquest procés d'adaptació, quan fitxes a 10-15 jugadors diferents que necessiten doncs, arribar i aclimatar-se, doncs, que no succeeixi.